Bon dia! El tema d'avui és possibles enfocaments didàctics de la literatura. És a dir, com ens hem de plantejar la literatura a les aules. Si bé nosaltres estem tractant tots aquests temes per secundària, és evident que la majoria d'ells són temes que s'han de tractar des de l'etapa infantil i des de l'etapa de primària. Però anem a veure una miqueta a termes generals com podem plantejar la literatura, que sempre costa, no se sap ben bé per què, de treballar-la a secundària. Anem a veure. Primer de tot, què hem de tenir clar? Perquè si no, no funcionarà. La literatura què és? És oci, és entreteniment, és un art, sí? És el sentiment passat a la paraula. Per tant, com totes les coses que són tot, que són la vida, que són els sentiments, també és pedagògic. La literatura ens fa pensar, ens fa ser crítics, estimular la imaginació, ens fa obrir la ment. Per tant, té aquesta vessant pedagògica. Nosaltres hem d'enfocar-ho així, sí? I a més, un dels punts forts de la literatura i de la seva didàctica és que les metodologies que nosaltres podem anar veient o treballant són complementàries. No tenen per què sobreposar-se unes a les altres o excloure unes en detriment d'unes altres. Per tant, anem a veure com podem fer-ho per treballar la literatura d'una forma engrescadora i didàctica, naturalment. Primer de tot, quins mètodes d'estudi literari hi ha? Doncs n'hi ha moltíssims, no? N'hem enumerat uns quants. El primer de tot, el mètode de l'estructuralisme. És l'estudi de què? De la forma per davant de tota la resta. Doncs bé, què podem estudiar en virtut d'aquest mètode? Doncs qüestions de forma, com per exemple, una estructura argumental la treballem segons si és progressiva, si és cíclica, si és laberíntica, si hi ha l'abisme, aquelles parts de l'estructura que són més importants. El mètode estilístic. Quin és? Nosaltres estudiem els elements que fan de diferència, que són la part diferent entre la llengua literària i la llengua comunicativa. No? Podem anar comparant, sí? I veient que l'estil és important per diferenciar tipus de llengua. El mètode sociològic, és a dir, s'estudia l'autor, l'època, el context social, una miqueta veure per què es va escriure, sí, o quan es va escriure tot això. Té molt a veure amb un altre mètode, que és l'històric, sí, on s'estudien els moviments literaris, filosòfics, els històrics, sí, quines coses van passar quan es va escriure aquella obra literària. Finalment, de la llista que hem posat, hi ha el mètode inductiu, és a dir, de la part al tot, és a dir, de fragments, sí? Estudiem fragments per justificar què? Parts més grans, com què? Com, per exemple, aspectes generals com els gèneres, sí? O les tècniques literàries, a partir de textos. Tots aquests mètodes, que n'hi ha molts més, sí? Es poden aplicar bàsicament de dues formes. La primera és la forma tradicional. I quina és la forma tradicional? Doncs la forma tradicional parteix d'una lliçó magistral. Hi ha un professor que explica i que comunica amb una sola direcció. És una metodologia unidireccional. Els alumnes escolten i el professor, que és el que en sap, recita. L'altra forma d'aplicar aquests mètodes és una forma activa, és a dir, que es busca la participació dels alumnes, que siguin ells els protagonistes, sí? Es fa lectura en veu alta, es fan comentaris de text, es creen tallers literaris, es busca que l'aula no sigui un lloc on els alumnes siguin un contenidor on se li omple el cap de tot de coneixements, no? Sinó que siguin ells els que generin
totes les oportunitats per poder aprendre. Quins objectius podem buscar nosaltres a l'hora d'ensenyar literatura? Doncs bé, anem a veure, n'hi ha moltíssims, no? Però, primer de tot, què hem de fer? Si hem dit que la literatura és oci, és entreteniment, és art, és la vida, doncs el primer que hem de buscar és que l'alumne gaudeixi llegint. Això és primordial, no? Després, que la literatura serveixi també per aprendre, què? Per aprendre llengua. Si tu estàs estudiant o estàs treballant literatura, estàs aprenent aquella llengua amb la qual estàs treballant. Això està claríssim. També ens pot servir com a objectiu veure diferents gèneres. Un altre objectiu, no només saber llegir, sinó saber entendre els textos, que és una qüestió totalment diferent, no? Una cosa és llegir i l'altra és entendre. I un dels objectius que a mi m'agrada més és l'objectiu d'intercanviar papers. Què significa això? Doncs que el lector aprengui a llegir de tal forma que passi a ser escriptor, i passi a crear ell textos. Hi ha multitud d'activitats de continuació, d'inversió, del que sigui, que serveixen precisament per això, perquè aquella imaginació que el lector va conreant a dins, de cop i volta, pum, s'intercanvia els papers i ell és qui crea el text. En general, tot això que hem dit, què és? Doncs motivació per la lectura, millora de l'expressió oral, naturalment, crear textos literaris i ser crítics i analítics, que és importantíssim això, Molt bé, i doncs, dins d'aquest nou enfocament, que no és nou perquè és antiquíssim, però és nou en virtut de l'enfocament tradicional recent que hi ha de l'últim centenar, dels últims 100 anys, quines són les característiques d'aquest nou enfocament? Nosaltres hem d'intentar, com a mestres, relacionar l'hàbit de lectura amb les habilitats lingüístiques. Això és importantíssim. Després, hem de donar-li importància a la comprensió, molt més a la comprensió que no pas a la informació dels autors. Si nosaltres fem que un text s'entengui, perquè l'alumne aprèn a entendre'l, si li interessa ja buscarà qui és, o ja farem nosaltres com a activitat complementària, que busqui qui és, per què ha escrit, li crearem aquella inquietud de veure què hi ha darrere del text, si hi ha un home, si hi ha una dona, per què ha escrit allò amb una visió masclista o una visió feminista, o una visió revolucionària o una visió no revolucionària, ja ho veurem després, però és més important la comprensió del text. També han de ser textos actuals, una visió sincrònica, autors que siguin propers als alumnes. A vegades tenim aquella idea que a nosaltres que ens encanta la literatura de dir aquest autor tan bo que tal. Molt bé, però si és un autor i una obra molt lluny a l'alumne, no aconseguirem que hi arribi mai. Mai. Per tant, val més començar sempre amb autors propers, que els hi arribin. I un cop hagin arribat, un cop ja tinguin aquest gust, obrim el món de l'antiguitat, que és fantàstic, i ja el descobriran per ells mateixos. Però si aquestes portes estan tancades, els estem barrant el pas. Després, els textos i els gèneres diversos. Prou de posar només un calaix on puguin entrar-hi els alumnes. Han de ser diversos completament. Hem d'oferir varietat, perquè no a tothom li agrada el mateix. Textos segons els interessos dels alumnes, naturalment, preguntar, fer qüestionaris, què és el que us agrada, quins llibres us agraden més, quins llibres menys, estar al dia amb ells, de tothom. Per això els qüestionaris van bé, perquè a vegades les preguntes a classe només te les contesten 2 persones i fer una valoració de 2 alumnes de 24, això és una absurditat que es fa molt sovint i no serveix de res. Després, s'ha de triar literatura catalana, sí, però no només. No només podem triar literatura universal,
de qualsevol lloc, traduïda al català, sí, i que ells agafin aquest gust per llegir, no només ens fiquem en aquest túnel. I dins de la catalana n'hi ha de sobre, sí, per triar, però a més obrim el camp. Actitud activa de l'alumne. El que dèiem, analitzar el text i crear text, val? Això és ser actiu, no ser passiu. Una de les virtuts de la literatura és que si no estàs actiu, si no estàs llegint, si no estàs pensant, difícilment t'arriba. Tu pots estar mirant una pel·lícula que està molt bé i estar passiu, i va venint i desconnectes, però llegint has d'estar actiu tota l'estona, sí? És impossible, si no, entendre res. Registres diversos, sí, des del col·loquial fins al formal. Prou d'allò de només un llibre que estigui amb un registre que els alumnes aprenguin l'estàndard. Però si està col·loquial i els alumnes parlen col·loquial, quin problema hi ha? Cap ni un, no? I s'han de tenir en compte tot el tipus de manifestacions literàries. En molts llocs es prohibeixen els còmics, i els còmics és una manifestació literària, sí? El cinema també està bé, naturalment, les cançons, tot el que sigui art i que faci entrar els alumnes al món fantàstic de la literatura ens serveix. Vist tot això, anem a veure. Primer de tot, procediments que ens poden servir a nosaltres. Doncs bé, la literatura és llegir, però també és escoltar. És parlar, però també és escriure. És valorar. Nosaltres hem de fer que els alumnes valorin allò que estan llegint. És importantíssim. Si un alumne pensa que allò que hem llegit és una merda, doncs que ho digui, que ho valori, que ho argumenti, que ho justifiqui, sí? I com ho pot fer? Analitzant. Per tant, s'ha d'ensenyar a analitzar. Aquesta part d'aquí és més fluixa que aquesta part d'aquí. Per què? Aquesta part m'ha atret, aquesta part no m'ha atret. Aquesta part la vinculo amb mi, la vinculo amb la meva família, amb aquells sentiments, o no? Tot això és el que s'ha de treballar, sí? A part d'aquests procediments, uns conceptes que són també importants, no? Situar els textos. Doncs, si nosaltres fem que ja es mogui l'olla, que ells treballin aquells textos, els agradin o no, però justificant, doncs poden situar, naturalment. I poden descriure el què? Doncs poden descriure les característiques, no? Perquè estan analitzant, sí? Segons la tradició, el gènere, els recursos que s'han utilitzat. Quan més aprenen a veure i a situar els recursos que s'han utilitzat, més estan analitzant aquella obra, sí? Però no des de la famosa llista de recursos i figures retòriques que no serveix de res, sinó a partir dels textos, sí? Mira, llegim aquest tros que estem veient ara, fixeu-vos aquí, amb això que hi ha aquí, què en penseu vosaltres, per què està aquí, què en podem dir. Però les llistes aquestes de les figures retòriques, definició i exemple, no és literatura. Després, actituds. Què busquem? Una activitat literària? Doncs sensibilitat. Tothom és sensible. Es diu sovint que hi ha persones més sensibles que altres. És cert, això és més cert que qualsevol altra cosa. Però la sensibilitat és importantíssim que nosaltres la treballem a classe. Si nosaltres som capaços d'intentar vincular allò que llegim amb allò interior de cada un dels nostres alumnes, farem que la sensibilitat d'ells se la reconeguin. I si la poden reconèixer, la poden treballar. Si no, no. Sensibilitat, la recerca del plaer. Que ells vegin que estan gaudint per una cosa que tradicionalment no se sap per què, arriben a secundària i no els hi agrada. Quan precisament el primer cicle i cicle mitjà de primària gaudeixen tots i després desapareix això. Doncs a tornar a ensenyar-los que poden estar gaudint i tenir criteri propi, naturalment. Per tant, han de ser actius, perquè si és un professor que recita la lliçó, no tindran criteri propi. Com a molt, tindran el criteri del professor. O fins i tot, no tindran criteri perquè tancaran els ulls i tancaran les orelles, tot tapat. A partir de tot això que hem vist
fins ara, què poden fer els alumnes? Poden aprendre coses a través de la literatura. Doncs també, naturalment, si la literatura no només és literatura per si, també pots aprendre contextos de tot, pots aprendre qüestions socials, qüestions històriques, pots aprendre com es relacionen certes persones, sí? Pots aprendre a solucionar aquells dubtes que tens tu. Després, la literatura ens serveix, igual que la llengua, sí, per estructurar el nostre món interior. Sí? Hi ha un món exterior, que són tots els altres, i el nostre món interior, que som nosaltres. Sí? Però estem en relació amb els altres. La literatura i la llengua ens serveix d'això. Fomentarem el gust per la lectura. Sí? Configurarem el què? La personalitat literària de cada alumne. Si nosaltres fem que ells creïn a partir del que llegeixen, estem fent que la seva personalitat literària sigui única. Això és claríssim. I després, tot això, es busca un interès creatiu. La literatura és creació, no pot ser passiva. Nosaltres, quan llegim, ens estem imaginant tot allò que l'autor en el seu moment es va imaginar, però ens estem imaginant com som nosaltres, no com era ell. Per tant, fomentar l'interès creatiu i crític, naturalment. I sempre no oblidem, no obligar a llegir a ningú, perquè obligant no s'aconsegueix res. Llegir és un plaer i és el que hem de transmetre a nosaltres als nostres alumnes.